Bé, tornem a estar aquí a la segona part de l'estadi municipal de la Fanecada. Minut ja primer de joc, quan hi ha una jugada d'atacant per part de la Canonja i que finalment acaba tenint la defensa canareva. Bueno, avui mos torna a acompanyar, ho diem a la primera part i la saludàvem així de lluny i de nom, però l'hem cridat i ha vingut, que és l'Àngels. Àngels, i tu, bona tarda. Bona tarda. Ja col·laboradora de la tarda, no, Joaquim? Sí, col·laboradora. Primer que... Esperem que habitual sí continuem. De moment és habitual i si aquesta temporada és seguim, i seguim aquí al canal, pues, sí, a veure si pot seguir ella també. Això farà pràctiques. No vols però dir-me esportiu. Exacte. Pues, faria pràctiques. Àngels, primer que res, felicitats campiona per ser campiones de Lliga per segon any consecutiu. Ara ja heu recollit els títols, ja teniu tot el que necessiteu i inclús el passadís d'honor, no? Pues sí, moltes gràcies a tothom, a l'afició, a l'entrenador i a totes les jugadores que han format part d'aquest equip aquesta temporada i esperem tornar a repetir el títol l'any que ve, que és molt dir, saps? És difícil, però si ho intentes pues, i fiques ganes, pues, tot se pot. No hi dos sin tres, diuen, no? Eso. Ara cantarem esta cançó. Sí, això sobretot, això que li prendiguen a l'Atlètic de Madrid, sobretot, que no hi dos sin tres. Bueno, dit això, Joaquim... La jugadora Carmen me comentava quan vau guanyar aquí a l'Ulldecona que, bueno, que ja tenia intenció de seguir, sabeu si que el club era una pinya, més o menys el sentiment que hi ha de que pogués seguir totes la temporada que ve? El més segur és que mantinguéssim l'equip que hem estat estos 4 anys o 5 que portem, en noves incorporacions o gent que se'n va, i esperem seguir les mateixes, i si veig en nova, pues, que vingui a ajudar l'equip. Els números que teniu fa que les jugadores vulguin vindre aquí al Canà? Està clar. Sí? Perquè veuen que és que no només és un equip que juga a futbol, saps? Som molt més que un equip, se podria dir, som una família i, i quan estem juntes pues, no hi ha moments que se canvien. Sí, perquè el Facebook, déu-n'hi-do, cada vegada que hi ha una boda, que hi ha alguna celebració, bueno, això és la celebració, la boda del femení. És igual que es case, no? Allí va tothom, la festa és festa de tots. Bueno, dit això, Àngels, anem al Joaquim. Àlex, tots a punt? Va continuar el partit, sí, no? Sí, ja estem, ja estem. L'Alcanar, bueno, per cert, ha sigut una, si em permeteu, jo vinc del túnel de vestidors, hi ha hagut una anècdota molt graciosa, ah, sí, també cal dir-ho, per sí, part del delegat de la Canonja. Recordem que la Canonja juga avui en 10 jugadors i a la mitja part li he dit als àrbits, àrbits, no hi ha canvis. Sí, perquè ha vingut només en 10 homes i sí. Bueno, comentar-vos que els àrbits, com diem a la primera part, són el senyor González Ferrer, els línies el Cine Hernández i García Cruz, recordar-vos-ho per als que no heu vist el vídeo anterior. I ara Brian agafa una pilota al mig del camp. Brian acaba d'aquí, David, porta una bona batalla al mig del camp, David, avui. David, que intentava una pilota en profunditat d'Adrià, però que no ha acabat d'arribar-hi. El partit, Àngels, que has vist la primera part, què t'ha semblat? Una miqueta descafeïnat, si em permets? Res comparat a quan van jugar contra el Cambrils. Pot ser que, com ja no tenen esperances, que ja està tot fet. Ni un ni els altres. L'únic que es juguen avui és quedar... Un ser, penúltim o antepenúltim? Un ser superior a l'altre, ja, veure qui pot més. Però en aquesta batalla el que no se té que fer o el que estan fent és, són les baralletes o les picabaralles que estan tenint al camp, saps? Perquè vulgues o no fan que el joc no sigui tan agradable. Anàvem a catar el gol però no ha arribat. Quasi. Anàvem a cridar. S'han estorbat entre els dos. No, deixarem a l'Àngels que canti. Sí, no, sí. Deixem a l'Àngels que canti. Tu sí, mentre parlem no pots cantar, eh? Bueno, dit això, bueno, les picabaralles també formen part del món del futbol, per sort o per desgràcia, també han jugat, però bueno, ara mateix parlàvem amb l'àrbit baix, li diuen, home, àrbit, que això era expulsió, però l'àrbit avui és un àrbit bastant enrotllat. Quan Adrià agarra, posa la pilota, acaba, Iker, dispara. Ui! Ui, ui. Hem sentit, ui! I la intenció era bona. La intenció era bona, però no ha agarrat porteria. Bueno, com diem, l'àrbit baix també hem estat parlant, però bueno. La veritat és que... Sí, en unes altres circumstàncies segurament certa tranquil·litat l'haguessin expulsat al porter, però... Però això també fa que el partit sigui una mica laxo, més descafeinat, i no jugar-te res. De fet, un canal de Canonja normalment sol ser un partit d'una rivalitat espectacular que fa molts anys, com comentàvem, que es juga, que és una qüestió, bueno, no diria de vida o mort, però sí d'aquells partits intensos totes les temporades. Perquè... I en canvi, avui pues, és un partit... Pues bueno, si no és perquè s'ha animat, entre cometes, en les dos mini tanganetes de la primera part, pues és un partit sin pena ni glòria, no? Sí, quan estava Rodri, després va estar Mora, també em penso que va estar una temporada l'entrenador que va estar al Canal, també va estar aquí a la Canonja, i clar, pues, fa molts anys, aquells partits, pues, hi havia molta rivalitat. I abans jugàvem moltes coses, Molt bon el passe de David Blanco que va a Brian, no i agarra't a Brian a contrapeu, perquè entrava molt bé. Sí, però com diem, la Canonja és un equip pues, que lògicament al Canal
i que per desgràcia l'any que ve no compartiran grup, però no, sí compartiran categoria, sí, perquè els dos estan en la tercera catalana. Com veus, Àngels, això de la tercera catalana ja? Perquè ja podem parlar-ho així. Bueno, pues, no sé. És el que han treballat durant la temporada, diguéssim. És el resultat que han fet en tota la temporada. Sí, mos agrada o no, saps? Si perden, pues passa el que passa i ja està. No podem fer-hi res més. L'any que ve que se'l treballen i tornen a pujar i ja està. Si pugen, clar. Serà molt complicat perquè hi haurà molts equips que tindran aquests objectius, no? I això de les compensacions, què trobes també de totes aquestes compensacions que portaran? Abans ho comentàvem, que hasta l'11è classificat està depenent del que faigui la promoció. Tu què trobes d'això, de que el número 11 pugui baixar de categoria? És que no ho sé, és que és molt difícil. Mm. I hi haurà, trobo que a tercera catalana hi haurà més rivalitat que no a segona. Sí, això també ho comentàvem. Ho tindrà més difícil l'Alcanar, perquè hi haurà més nivell i tots els equips voldran el que voldran. Sí, perquè poden estar equips com els Remolins i el Catalònia, un dels dos, per desgràcia, potser també està en aquest grup, i després ja tenim l'Ampolla, que baixarem nosaltres, el Godall, i després els que ja estan en aquella categoria de fa anys, que tenen molta història, com la Sénia, l'Ambella i Santa Bàrbara, que també hem comentat abans, aquests dos equips que sempre donen guerra. Bueno, tot això, ara hi ha hagut pues, això, aplaudiments per a un jugador del... Un canyo que ha fet. Un canyo que ha fet, i la grada que s'havia tirat damunt i no van sentir la paraula, no? Animar-lo. Està bé, bueno, que una miqueta d'ambient en aquest últim partit, pues sí, està clar, que no ens juguem res i que ja està tot fet. Atenció, està contra la Canonja, i ara... porter Blas ho ha agafat la pelota sense problemes. Recordeu que estem al minut 53, guanyem 4-2 al Canà. Feia temps que no podíem dir això a la fanecada, i també hauríem d'esperar una miqueta més a tornar-ho a dir, però bueno, avui us ho prenem tot una miqueta... Hem tardat una miqueta, però a veure si això és el principi de la temporada vinent. Sí, quan agafa una ratxa, després no la solta. A veure si és així. Estava repassant una mica com anaven les coses, els instruments, en partits importants. Descans, Godall 0, Hospitalet 0, la Riera 1, Cambrils 1, la Cava 1, Tortosa 4, Racing 0, Roda 1, Gandesa 2, Ulldecona 0, Moradona, Villalba, anaven 2-2, Remolins 0, Jesús Catalunya 0, això a la mitja part, totes aquestes coses, aproximadament. I temes més importants, el Santa Bàrbara, el nostre envolgut amic Saúl, guanya 3-1 al campió Batea. Ja ho tenen tot fet. Si ho dic perquè, clar, l'any que ve sent rivals, no? El Santa Bàrbara, però el Batea no. El Batea pujarà a segona catalana. Els dos equips de blaugrana, avui un dels dos haurà de canviar l'equivocació. Ah, Racing 2, Roda 1. Bueno, esto es... Aquí, que me interesa es... Racing 2, Roda 1... Lo... Pues de el... Moment l'Hospitalet, de moment l'Hospitalet no passa per allà. El Racing podria... Inclús el Racing podria sortir als jocs de descens, en decriment de Jesús Catalunya i Remolins Vítem. M'està empatant, 1-1. Ah, una... No, 2-1, ja 2-1. Vista... Acaba de marcar el Racing 2-1. En 44 punts superaria els dos equips de Tortosa, eh? O sigui, se salvaria el Racing i baixarien el Jesús i el Remolins Vítem. Estan empatant. Ara mateix. Sumem... Això s'ha divertit al final de la jornada avui, 43 i 43. Tots empatats a 43, Joaquim, no? No, 43 i 43, Jesús Catalunya i Remolins. I el Racing Bonavista de 44. Sí. I l'Hospitalet, que de moment no tenim resultat. Sí, empatava, no m'has dit? Sí, però... Empatava, per tant, serien 45 punts. Sí, correcte. Que quedaria tot com ara. Bueno, com ara no, el... Atenció! Sí, a punt! I després, Àngels, què ha passat? Explica, explica la jugada, que nosaltres estem aquí, els números... Passa entre dos jugadors per Brian, trobo que l'ha fet David, i la definició se li ha anat un poc al pal llarg del porter, i ha acabat fora. O sigui, per ara, tornant al que estàvem comentant abans, gràcies Àngels, dir-vos que per ara notícies totes afecten a la ciutat de Tortosa i els seus nuclis urbans. Tindríem el Tortosa, que es consolida com a equip que promocionaria, i Remolins i Jesús Catalunya, que baixarien en nosaltres a la tercera catalana. Ara mateix, encara no s'han acabat els partits. Sí, bueno, ja anirem... Recordem que està la tornada unificada, tots els partits se juguen a les 5. Anirem informant dels resultats que es veien produint, però de moment els Remolins i el... Los Remolins i el Jesús Catalunya jugarien en Natro l'any que ve a tercera catalana amb els resultats que tenim a la mitja part de tots els partits. Salvaria el Racing Bonavista, no, promocionaria el Racing Bonavista, bueno, i se salvaria... No, estaria pendent de la promoció. No de la promoció. Estaria pendent de la promoció de Tortosa, que està guanyant 1-4 al camp de la Cava a la mitja part. I després també se salvaria directament lo...
L'Hospitalet, no? L'Hospitalet. En aquests moments, en els resultats que hi ha a la mitja part, que també és important. De moment l'Hospitalet és el que ho té més bé per salvar-se. Però bueno, al final del partit anunciarem, atenció, que Adrià busca el gol i la segona vegada que l'intenta avui, eh? Ui, l'Àngel diu, ui, però... No, s'ha anat massa, eh? Ja, s'ha anat massa. Però era bona intenció perquè el porter estava adelantat, llavors una miqueta més fluixet, però bueno. El que passa que la Canonja, ho diem, atenció, Joaquim, jugant en deu tot el partit, pues i el delegat no tinc canvis... Que... S'ha de dosificar molt, la Canonja. Claro, sí, sí. El mateix jugador de la Canonja que demana aigua al que té l'Alcanar. Sí, jo dic que és un, Abraham. Probablement, a banda del partit més trist per dos equips, perquè comporta el descens de categoria, és el partit més light, perquè com no juguen tampoc més, encara això que hi haguen dos minuts encara tenen que animar una mica el partit. Perquè és que si no, déu-n'hi-do, un partit seria ensopit. Podríem parlar, no hem tingut temps de parlar de les campiones, del futbol base... De que la Transmi segurament l'any que ve no sé si estarà, si tornarà o no estarà. Ara ens faltaria portar algun xiquet d'estos del pre-Benjamín i que parregui d'altres, no? No, del Benjamín, el Benjamín. Del Benjamín, perdona, el Benjamí. Sí. I que Àlex i qui parla ja no seran entrenadors del canal l'any que ve. Bueno, notícies fresques. Notícies per tots els racons. Només ens faltaria anunciar ja... L'Àngels se queda... La candidata president, només ens faltaria anunciar això ja. Però de moment... No podem anunciar perquè no el tenim. No el tenim. Però que hi ha una candidatura sí que ho podem dir. Aquí... Sí, una candidatura clara. Em sembla que n'hi ha una opció d'una segona, però no sabem qui és. Sí, de moment Àngel, no el tenim confirmat. Sí, de la segona o la tercera. No sé. L'Àngel, no, Àngel, tu, periodista esportiu. Jo, primer la carrera, després ja... Exacte, després ja parlarem. Doncs pues bueno, sí, Àngels, no tinguis cada sorpresa, que tot això que t'han dit és així. Quan Brian fa una bona jugada, intenta anar-se'n, però finalment ha tallat molt bé el jugador número 5, Raül. Raül. Que és el jugador que té targeta a la primera part. Al minut 43. Que ha acabat rebent la targeta, jo diria, de la Tancana, sense ser el menys problemàtic, eh? Sí. No, jo no diria que ha sigut el més problemàtic, sinó el que s'ha endut la targeta. Que a vegades passa, això, no? Sí, sí. També escalfant el Canà. A dos jugadors, un d'ells cadet, Jordi Macià. Avui podria fer el seu debut oficial al primer equip de l'Alcanar. I també veiem a Ion, que voldrà jugar els últims minuts d'esta temporada, que recordem que va caure lesionat. I bueno, se va salvar d'aquelles famós partit de les sancions que tenim mig equip sancionat. Mal, i Ion se va escapar. Perquè també l'haguessin sancionat. Segur, segur. Ara vam parlar amb Sofínio fa un moment i m'hi dia... Que li havia tocat a ell els números d'una cosa que havia dit un altre company del Canà, però clar, com era un company del Canà, per molt que digui, tampoc no li llevaven els partits. M'ha dit quin jugador, però tampoc no ho diré ara, que ja no val la pena. No, però a banda, vull dir, ha passat. El mal és que en aquell jugador, no, en aquell no li ha caigut, aquell està jugant. Molt bé, la triangulació de Richie en Brian, cap a Tena, i llàstima. Tena. Està molt emprenyat. Qui? Ah, Marc, com he dit, Marc, no són d'Estena. Està molt emprenyat perquè la jugada, normal, no? Ah, bueno, ja hem parlat d'ella baix i tenes un home molt competitiu. Sí. És una cosa de la qual m'acusa a mi també de ser molt competitiu. Jo estic content de ser competitiu. A mi diuen que soc molt competitiu com a entrenador de xalo, eh? Normal que diguessin que no soc competitiu. Seria mal entrenador. Però bueno, la vida de xintes. La vida continua, el futbol també. L'Alcanà, últim partit de segona catalana... De moment, ja veure si ens el centenari tornem a pujar. Sí, és bueno, important, eh? És una mica... Estem fent una mica la trajectòria de l'Ullecora, que també va baixar una temporada que també van haver moltes compensacions i ells se van voler perjudicar per les compensacions i al final pues, li va costar hasta l'any passat que se complia el centenari de l'Ullecora no va poder pujar. Esperem que nosaltres anéssim una miqueta més ràpids. Bueno, de moment, hasta la temporada 2019-2018, exacte. Que no està tan lluny, Joaquim, això, eh? Bueno, no, no. Temporada que ve és 16-17. L'altra és 17-18 i l'altra és 18-19, o sigui que... Seria el mateix. Has de pujar una de les dues temporades. Seria el mateix que va fer l'Ullecora, eh? Tens dues temporades, eh? Per pujar. Atenció, jugada cap a Brian i... No. L'Ullecora li va costar tres temporades, penso. Això et dic que... Menys mal que tenim un marge d'una temporada, perquè... O pugen molt ràpid... Molt bona la jugada... No, llàstima. El linier... La línia de mercat, jo sí, penso que justet, però fora de joc. Com ha dit el Real Madrid, no? Oh, ja hem parlat de la Champions. Ramos, hem parlat de la Champions, però no hem volgut entrar ja en profunditat. A més, han dit els resultats, doblete del Barça a la Copa de la Lliga i el campió de la web de la Euro League, el Sevilla, que és un equip molt simpàtic i que el canal, en general, molt apreciem tots molt, més enllà que juga contra el Barça. I ara surt Ion. Ion Periquer, no? Sí. Ion Periquer, al minut 61.
com diem la Sevilla, com m'alegra molt, tricampeón seguit de la Euroleague, que per cert no es queda en propietat, han canviat les normes. Quan un equip la guanyava estar a 5 vegades al terç, o 3 seguides, se la quedava en propietat. Pues ara no. I el Sevilla era la tercera vegada seguida i la cinquena alterna. Però això és per l'Europa League o en general? En general. Una nova norma de la UEFA, que ja veurem. Perquè no deuen tindre diners. Ja veurem qui serà el nou president de la UEFA, per cert. Parlar de tots. I pareix que és un tema que no mos afecti. Pues sí, mos afecta moltíssim. Mos afecta moltíssim i vos diré per què. Temes com Brian. Va costar un mes i mig que pogués jugar. Per tant, que el tema qui sigui el president de la UEFA o qui sigui el president de la FIFA afecta clubs com l'Alcaraz. I no només el primer equip, sinó també el futbol base. Sí, sí, el femení també. Si ens trobem una noia estrangera i vol jugar al femení, la feinada és llarga. La documentació és molt gran. Per tant, abans semblava que la UEFA i la FIFA no eren una cosa que eren per primers equips i per seleccions. I en aquests moments afecta molt. Però i molt. El nivell de futbol set que juguen elles també. També. Tot el que sigui Federació Catalana de Futbol depèn de la Federació Espanyola de la Real, Federació Espanyola de Futbol, que al mateix temps depèn de la Unió Esportiva de Federacions, UEFA, que és l'europea, els nombres en anglès, i després també, atenció, que s'ha quedat Floro dormint, i l'11 entre Richie i Floro... Fran. No estaven fora de joc. I gol de la Canonja. No estaven fora de joc, Àngels. No estaven fora de joc. No, donem fer tots, Àlex, Joaquim. Aquí ja, bueno, avui ja... 4-3 a 1.63. Pleno, exacte, avui unanimitat. S'han encantat una mica aquí Floro i Richie. I el nou que ha marcat el seu segon gol, no? Qui l'ha fet? El número 9, Joaquim. 9-9. El número 9 és Marcos, però sí, és el segon gol. Marcos, que és bigolejador ja. Recordem que l'altre l'havia fet el número 7. Minut 63. Que segur que està al camp, perquè si no jugaria en 9. El número 7 és Sergi. I bueno, la gent de la Canonja també, animar-los, igual que els del canal, els que mos escoltin. Bueno, poqueta gent. Animar-los, no, me refereixo als que mos sentin via... No, poqueta gent aquí al camp. Home, algú ja, perquè estan passant els resultats a una emissora de ràdio a la qual li passem a nosaltres. No els passo jo els resultats avui, estan passant-los ja directament. Però tant, algú deu haver de la Canonja que està passant els resultats. Per cert, dir que Deco es diu Deco i no Beto. Si l'hem ficat Beto, pobre, a Deco. La persona que passa els resultats. Igual és algun tortosí. Se diu José López, se diu. Però més a part, també en aquesta emissora, que també ha fet molt pel futbol base de les nostres comarques, que avui també acaba la persona que vas començar, 10 anys. Atenció, quan la Canonja... S'està pujant a les barbes i empata. Minut 64 i empata la Canonja. Joaquim, Àngels, què hem de fer? Espavilar-nos. 4-4. Àngels, espavilar-nos. Joaquim, què hem de fer? Sí, sí. A veure si acabem guanyant a casa, perquè si no... No pot ser això. Sí, perquè sembla que una cosa és nosaltres que estem aquí fora. Juguem contra 10, eh? I a damunt que juguem en una persona més nosaltres, anant guanyant 4-2, no pot ser això. I només en 3 minuts, no, Joaquim? Sí, sí. Ara estem en 64, en menys. En 2 minuts? Sí. La gent del Canà que està demanant que treguen l'orgull i que juguin. El nou ha sigut de Marcos també o aquesta vegada? Jo diria que sí, eh? Del nou altra vegada, Joaquim. Hat-trick, llavors. Hat-trick. Hat-trick natural, te'n recordes, no? Que hi ha dos hat-tricks. Això ho vaig explicar un dia. Un dia, ho vaig explicar. Recorda-ho, això, el hat-trick. El hat-trick natural, Àngel, saps quin és, Joaquim? No, pare. Àlex, ho recorda. És quan fas els 3 gols seguits. És a dir, no fas 3 gols en un partit, sinó fas 3 gols seguits. I llavors ja està el suprem, que és el que diu Àlex, que llavors el hat-trick perfecte, que és una a la dreta, una a l'esquerra, l'altra en el cap. O sigui, hi ha diversos hat-tricks. El hat-trick, que fas 3 gols en un partit, el hat-trick com ara d'este, que és el hat-trick real, que seria el que fa un gol, 2 gols i 3 gols seguits. I llavors ja el suprem, que és el que... que és a la dreta, a l'esquerra i a la cap. Em sembla que en aquest moment porta el segon nivell, però el Suprem hauria de fer-ne 4 i algun de cap, perquè en el moment el porta una a la dreta i una a l'esquerra. Dos a la dreta i una a l'esquerra, això sí. Falta de cap. El canal que reclama... Sí, l'àrbit ja està més prop. Bueno, i línies també, el línies marca. Jo diria que, bueno, a la mitja part els jugadors a baix, he vist a Atena, per exemple, que estava animant molt i deia que sembla sortir enxufats i... Però és allò que parlem sempre, Joaquim, igual quan estava a Ximena l'any passat. Són jugadors que senten molt, que quan estan en un camp, un equip ho donen tot,
que a mi m'encanta aquests jugadors tan competitius, que són persones... Si no, al final, el futbol s'acaba convertint en una cosa molt... Personal. No, però més que personal, Àngel, si em permets, diguéssim que està avorrida, no? No, s'ha de ficar ganes, s'ha de ficar... Jo recordo minuts de l'any passat, quan Joaquim, quan corria, hasta el minut 90, Chimeno, que anàvem guanyant, i Chimeno encara corria, i no tinc el partit que perdíem. I tenen més de lo mismo, no? Estos jugadors trobo que són molt importants. Com Brian, ara, per exemple, està intentant aquesta jugada, i llàstima, al final, fallar l'últim pas que acaba Adrià, però continua, mira, torna a robar-la. Molt bé, Brian, molt bé, Brian. Molt bé, amiga Adrià, connectem altra vegada, esta esquerreta, esta esquerreta, i bona parada del porter Andrés. Porter... Sí. Ha fet tres bones parades. Sí, sí. Sí, però passa que està en targeta taronja, eh? També perquè l'ha buscat. No, no, està en targeta taronja, no. Taronja perquè... Era tres groga i podia ser roja, no? Bueno, ha sigut roja. Era roja, era l'últim jugador, jo manifesta, i l'àrbit, doncs no... I atenció que veiem a Oriol, també. Oriol, Gasparín, un altre cadet, dos cadets. I la gent aplaudixen. Aplaudixen. Oriol, Gasparín... I Jordi Macià, que avui poden debutar el primer equip del Canadà. Atenció, pilota, que jo em posava cap a Brian o cap a Adrià. Finalment s'ha escapat. Però Brian està allí, estem treballant. Continua, vinga, Adrià. Ens fan falta els gols d'ell més que cap moment ara. Deco, que s'ha retrasat una miqueta més atràs del normal, perquè podia passar això que ha passat, que és que el busca la pilota molt directa. Sergi... Segona opció... Ha sortit fora, no? Sí, sí. Ha sortit la pilota. El número 11, que era Fran, no? Fran, sí. Fran també està lluitant molt aquí davant. I bueno, la canonja que no es nota gens que juguen 10 homes. No, jo diria que la segona part se notaria i déu-n'hi-do. No, no, si estan portant... Al revés i tot. Al revés i tot. Sí, tampoc no és que la canonja estigui fent el gran partit de la seva vida, però endavant... La veritat és que el número... Nou, Marcos, està fent feina, i el resto de jugadors també, i molt bé, molt bon partit en 10 jugadors, eh? Però clar, que fitxat... Mira, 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 Marcos, si no anava una altra vegada. No, llàstima, pel Canonja, sort per al Canadà, que l'Asta m'ha estat molt alerta, eh? Un porter del qual no se tenia certa confiança, per d'alguna forma, al principi de temporada, i que a mi, al llarg de la temporada, m'ha demostrat que se pot confiar, que no és més roguin que ningú... Adrià, no, perdó, Agustí, August, Brian, que Adrià està aquí dalt, Brian que segueix entrant, Brian que buscava Ion, i Brian simplement que ha buscat una banda. I Adrià hagués tingut que trencar. Adrià s'ha quedat allí esperant. Floro, reventant la pilota contra el número 2, m'ha millor dit Abraham. Contra Abraham. I atenció que va aquí... Darío... Bé, continua el partit, minut 69. Mira, aquí tenim un Benjamí d'estat. Sí, un Benjamí blau. Un Benjamí blau. I veiem ara de Benjamí grana. Que jo aquí, en la relació, dic Benjamí blau, el Benjamí grana. Ah, vale. Atenció que David no arriba a aquesta pilota. El número 9 que es torna a presentar, però està Deco. Està Deco, està Deco. Li posa molt bona. Menys mal que s'ha deixat detrás. Bueno, s'ha acabat. Però no ha acabat, no ha acabat. No ha acabat. I aquí Blas... Blas, gol del... I remuntada. 4, no hat-trick, pòquer, Joaquim. Com se diu això? Pòquer. 4 gols, 4 gols de la Canonja. 4 gols. 5 gols de la Canonja, perdó. I quart gol del número 4. L'Àngels que es fica les mans a la cara. Bueno, Àngels, a vegades, no ho sé, a vegades les coses passen perquè hem de passar. El futbol és així. El minut 70 ja, eh? A vegades se guanya, a vegades se perd, però és que ja portem massa cops perdents, saps? Sí, sí, estic totalment d'acord. Estic totalment d'acord. Després del 4-2, doncs han remuntat 3 gols en pocs minuts. Sí, sí, de fet... El 63 al 70. En 7 minuts. No ha arribat a 10 minuts. En 7 minuts, bueno, han fet 3 gols. En 10 jugadors. Això ja, pitjor, no podíem acabar... L'afició que intenta animar... Però això no... Vinga, a veure, Brian i Adrià, que estan forjant la jugada d'atac. Brian, que li posava que va... Mira, mira. I on... Falta indirecta, favorable, indirecta, Joaquim, però veus per què no? A la línia de l'àrea. Sí, a la línia d'àrea. Per què, Àngels, per què no pita des de falta? Perquè el jugador ha jugat en la pilota en terra, ell en terra. A bloquejar la pilota. A bloquejar la pilota. Bueno, Àlex, agarra-la bé, aquesta va dins.
A veure si empatem una altra vegada, va. Sí, llavors hi tornem a empatar i fem un resultat de tenis. 7-5, va, veure. Això diem nosaltres a la primera part a la grada, que seria com un partit de tenis. El que passa és que en remuntada, eh? A veure, el número 3 és Tena. Tena és el 3 de... Tena, sí. Tena és el número 3? Sí, sí, clar. Tena està a punt de xutar a la falta, eh? Tena està a punt de xutar a la falta. Se prepara Àngels, deus que hi hagués. Ah, que és indirecte. No, que és indirecte. Li dona a Adrià i la defensa... Claro, que vos hagués enganyat. No em tret... Sí, corre, fa volar el canal. Sí que ha sortit, sí. Bueno, estava enganyant els dos, ara. Pues bueno. Lògicament l'havia tocat Tena. Sí. Era indirecta, però he dit, la mà de l'àrbitre està aixecada, és indirecta. Sí, però tu també t'he pensat que xutaria. No. Tu aquí mos estàs aquí. Era indirecta, xutava Tena, qui l'ha xutat? Tena. Pues l'ha xutat Tena. El primer pas l'ha fet Tena. Atenció, Richi, va per del travesser. Minuts de 2, 4-5 a la fanecada. 4-5. Històric. No podem estar tranquils de l'últim partit de Lliga, eh? Sí, bueno, certament. És una qüestió més moral que no real, perquè... A veure si... Perquè ja, esta temporada, els dos ho teníem fet. A veure si passen ja aquests 20 minuts que queden mal comptats. I ja, bueno, esperar notícies de l'any que ve. I esperem que vagi millor. Sí, bueno, segur que anirà millor. Perquè més malament... Anem a veure com els resultats que s'estan produint en instruments a altres camps. A veure, Joaquim. Sí. Bueno, com comenta Àlex, que s'ha tirat a quarta catalana, però també tinc comentaris que igual desapareix, eh? I que hi ha un altre grup de tercera. Això ja ho veurem. També uns comentaris que ens han arribat des de la fanecada és que possiblement, a lo millor, desapareix la quarta i es reforça un altre grup de tercera catalana. Això són notícies, no ho sé. Pues hi haurien 10 grups o... Hi hauria un altre grup. En compte d'haver-ne 3 que n'hi ha ara, doncs n'hi haurien 4 de grups de tercera. Atenció, resultats importants que estan produint-se en aquests moments. A veure, agafem la classificació. Godall 0, Hospitalet 2. Això s'ha de valor Hospitalet. Godall 0, Hospitalet 2. Hi ha a la segona part. Remolins, Vitemunt, Jesús 0. O sigui, se salvaria el Remolins i baixaria el Jesús. Bueno, el Remolins estaria pendent de la promoció. Camarres 1, Torreforta 0. Este no és... No es juguen res. I per equips de l'any que ve ja... Que és l'any que ve. Ginestà 1, Jesús i Maria 1. Bueno, però el Ginestà ha baixat de categoria, eh? Però Jesús i Maria no. Bé, Jesús i Maria bé, eh? Bé. On, per cert, està reforçant els dos últims partits un jugador canareu del Jesús i Maria que està a reforçar el B, a salvar la categoria, que és José Mari, que ahir vaig tenir l'ocasió de parlar amb ell abans de la Champions. Vam parlar de futbol, som de dos equips diferents, però molt, molt amics. A banda d'una persona a la que dona goig parlar-hi. Sap de futbol i... A veure, li costa una mica més parlar, però quan parla és una... Sempre és una bellíssima persona, però quan parla és també un bon comunicador. Jo diria que el partit, si el guanya la Canonja, el guanyarà perquè haurà corregut més minuts que nosaltres. Sí. Fixa't? Per més ganes. Sí, per més ganes. He començat marcant, això ja li ha donat moral. Sí, però Joaquim, hem pegat la volta al marcador, està en 4-2. Fins al minut 63 està en 4-2, eh? Vull dir, fa 10 minuts... No has pogut gestionar el partit els primers 10 minuts de la segona part. No, i després tampoc no hem sabut gestionar bé els minuts del final. Res. Bé, Adrià, que torna a posar la pilota, que va Brian. Vale, Brian, que demanem una trompesa, però Brian, continues... Batallador, incansable, pilota cap a Floro Adrià, Adrià li busca Richi que l'obri cap a Tena cap a Richi novament, tocant el canà, busca David, cap a Floro que està pujant més a la segona part, Brian que arriba a l'àrea, el torna a Richi busca Adrià, de primer és cap a Richi molt bona, i li ha deixat una pilota... Richi l'ha deixat una pilota molt bonica perquè jo en fes el gol, eh? Sí. Aquí la gent diu algú que Richi podia haver xutat, però jo penso que ho ha fet molt bé, Richi, deixar la pilota. Companyero. Sí, companyerisme i a banda facilitar també la jugada. A veure, Adrià... Adrià no ha arribat perquè el porter Andrés ha sigut més ràpid, atenció. Bueno, en aquest cas, mos afavorit el rebot. Los afavorit de la Canonja, no mos afavorit. El primer afavorit en defensa, atenció,
I a Blas, a cau una pilota corre, que anava per l'escaire. Sí, sí. I me digui el que vulguin de Blas, però Déu-n'hi-do. També ha fet dos pagades bones. Dos pagades molt bones i els gols, jo, dels 5 gols que li han fet avui, no li donen responsabilitat a cap d'ells. No. Perquè cap gols, quan ja té vens l'1 contra 1 el delanter, és molt difícil. I més el número 9 d'ells, Marcos, que està clar que definís molt bé quan arriba a l'àrea. I això també és important. Joaquim, el segon gol, corner, el segon córner de la Canonja. Tots a la segona part. Escolta, fa una cosa rara també avui. Mira, la bandereta aquella es meneja ben al revés. Però al contrari, que sempre fa aquí la fanecada. Sempre que sempre fa aire cap avall, però avui fa cap amunt. Segona vegada de temporada que sí, passa. Sí, segona vegada que passa, sí. Ho vas explicar un altre dia. A veure este córner llarg. Vale, novament Marcos, atenció David Blanco. David Blanco que xoca novament. Ha xocat en l'ara. Sí, sí, en el 22. I ara se n'adona l'àrbit, para el joc. Hi haurà targeta per l'ara, precisament pel 22. Sí, se'n va donant la mà a David. Minut 77. Àlex, no perguis la càmera. Home, la càmera... No, no, ja no la perguis, sinó Quique s'enfadarà una mica. Ella m'ha entès, ella m'ha entès. I va tots també. Ja, ja. Bueno. Minut 77 i tenim dos cadets que avui debutaran al primer equip, si Déu vol. Jo penso que sí, bueno, l'últim partit, és que no tenim res a perdre. No podem vestir els xiquets. Avui és l'últim partit, Àngel. Ah. Si no debuten avui, ja. Tant Jordi Macià com Oriol Gasparini, jo penso que no ho mereixen els dos pels partits que han anat en el primer equip i pels minuts que han estat a la banqueta. Avui se mereixen els dos jugar. I Oriol està entrenant tots els divendres en el primer equip. Per tant, són dos jugadors que s'ho mereixen. Es creix, igual que el seu moment Pau, que ja ha estat jugant inclús de titular. Sí, Pau va fer molt bon partit. Sí. Pau Fabregat, per cert, Joaquim. Sí, Pau Fabregat, sí. Pau Fabregat Subirats. Correcte. Home, no, no, perquè vaig parlar jo amb ell, però quasi, quasi. No em poden passar aquestes coses. És una de les errades de la Transmi, en dos anys, però bueno, una erradeta, no res. Okay. Li diem Pau Subirats i és Pau Fabregat. No, Subirats és segon cognom. Segon cognom. No passa res. Deco que intenta jugar la pilota. Bueno, fixa't que hi ha una tranquil·litat a la farecada. Coneixem millor a sa mare que a son pare, per això l'error. Però no és motiu perquè no es digui Pau Fabregat. No, sí, no, és evident. No entrem en estos temes. Vale, però... no. El que sí que entrem és el que hauria, com fa Deco, intentar profunditzar. Sí, hauríem de... I Jon està jugant en una posició molt avançada, no? Ah. I la Canonja, que està molt còmoda, se tanca bé, sí, sí. Tira bé... Bon partit de la Canonja. Moi, que està animant, Adrià, li diu, vinga, una miqueta més. Vinga, fan falta els gols i la Canonja que torna a pujar, Déu-n'hi-do, Sí, sí, l'ha salvat, Sí, sí. Finalment, aconsegueix Darío que la pilota surti fora i que hi ha rebotat. Atenció que veig, sí, que estan aquí Oriol i Jordi. Oriol i Jordi. Que debutaran al primer equip. Àngel, això també anima, no?, el futbol, Claro, vulgues o no, ja te dona una espenteta a que siguis que és aquí jugant, Pau. Clar. Perquè veus que el treball que has fet durant tota la temporada, vulgues o no, te ho compensen, saps? I si és jugant 10 minuts, doncs 10 minuts que et jugues. Sí, per ells 10 minuts són molt importants. Molt bona, d'aguantar molt bé. No, és fora de joc. I ara, jo me penso que aquí s'ha equivocat la línia, és la primera vegada que s'equivoca, perquè Brian aguanta molt bé la jugada. Hi ha un altre jugador que em sembla que és Jon al mig del camp. Per l'altra banda, que sí que estan fora de joc, però Brian fa aquella passeta atrás, que hi ha un jugador del Barça que fa molt bé, els meus dubtes, però... Luis Suárez, fa una passeta atrás i torna a arrencar, i esta passeta atrás és el que permet que no sigui fora de joc. Àlex diu que volem a la Transmi. No sabem si volem la jugada bé, però bueno. Bueno, no passa res, Àlex. Que hi ha hagut de més clares que els han gravat, que han arribat a la federació i tampoc no han valgut per res. No, exacte. Com haver jugador expulsat dins el camp i no passa res. No passa res. Per tant, que este fora de joc no serà, no passa res. No serà decisiu perquè el cara baixi ara o no baixi, sí. Ni salve o no salve. Àngel, aguanta el micro un ratet, l'espa tu. Vale, ara, si, par... sí, si parles en l'àrbit, això és molt més greu que si infringeixis el reglament, no passa res. I a més, si ets de la part de Tarragona, si ets d'aquí baix, pues, canya el mono que és de goma. Pues sí. O sigui que jo ja fa... Hi ha un resultat que mos afecta. Ampolla 1, Valls 3. Bueno. Estarien els dos empatats, però per gol a Belanys seguiria promocionant el Tortosa. L'acaba 1, Tortosa 5. Promoció per al Tortosa, O sigui, el Valls ha d'esperar que el Tortosa perdi. Per cert que el Valls ha muntat una pel·lícula de que si s'havia comprat un partit que va acabar en empat a 3. En fi. Si jugaves de partit? No, el Tortosa i el Gandesa. Uf.
Això és el que comentaves antes. Això, sí, el dijous va sortir la notícia d'un comunicat del Baix dient que si s'havia comprat el partit per part del Tortosa. Minut 81, doble canvi al Canet, Joaquim. Mira, mira'ls, ja està. Jordi Macià, Oriol Gasparín, en el 13 i en el 14, que debuten, aplaudiments a la fanecada. Jordi, que surt per Agus, que despedís també Blas, entra Oriol, entra Jordi, aplaudiments de Blas, a Blas, perdó, i a Agus. I veiem estos 10 minutets que tenen, sí, tant Oriol com Jordi, per demostrar la seva avalua. Uh-huh. Bonic que debutin jugadors al primer equip, sí, de la Canà, tot i que el dia no és molt... No, no és molt alegre. Adequat, sempre és adequat debutar. Bueno, ara haurien... No és bonic. No és bonic. Però bueno, per ell segur que sí. Sí, sí, i si remuntés l'Alcanar ja seria el màxim. I si marca Jordi? Exacte. Ja posats a demanar. Mira, Jordi, que toca la primera pilota. Històrica, Manella, eh? Històrica. La primera surt bé, sempre és important. Això, pilota que va Adrià. Va, Adrià. Adrià la punxa molt bé. I Adrià ha intentat una rematada. Sí, molt fluixeta. Molt fluixeta. Sí. Estava Brian, però no... No ha arribat. No podia arribar, no? David, que busca al mig del camp. Richie, que la baixa, que va David. David de Floro, de primeres. Vinga, Alcanà, mos queden 10 minutets. Brian, que està buscant. Molt bona la pelota que va Ion i no arribarà per poquet. Llàstima. Ion, que està fent avui de fals 9, eh? De fals 9. Que quasi diria de 9, eh? Bueno, porta el 9. Home, per això, però vull dir... A la posició del camp, el número, avui en dia, això del nom, no és ja... Ja no compta. L'atenció està contra... Jo jugo en el 3 i jugo davant. L'Àngels, que també és una de les realitzadores. Quants gols has fet de temporada? 6. 6 gols. Ah, 6 gols, està molt bé. I contra Villacuera vas marcar un, no? Sí, el primer. I contra la Cava també. Ah, molt bé. Important, eh? Hi ha gols importants. Més important que contra el Villacona, eh? Jo coneixo un jugador que diu Jordi Alba, que a més ha fet una tota la temporada, però va ser molt important, perquè donava la Copa del Rei. Després, Neymar va maquillar el resultat a la final del Sevilla, contra el Sevilla, el Barça-Sevilla. Avui dia, a més, n'ha fet un, o sigui, imagina't. Els gols són... Ah, ha estat 5 setmanes parada, que tocava el quadricep, però bueno. Està recuperada? Sí, trobo. Ah, doncs per la temporada que ve. Bueno, no és que una de les festetes d'aquest estiu del femení te lesiona, eh? No. No. És que fa moltes festetes, Joaquim. S'ho passen molt bé, la veritat. Són una pinya i s'ho passen molt, molt bé. Te'n recordes de quant de gols heu marcat, del número este màgic? 200. 200, no? 209. I 36 en contra, no, Joaquim? Bueno, això ja no ho tinc davant. Sí, sí, sí. 36 en contra, imagina't. 15 en contra l'any passat? Però no m'ha fet tant, potser, no? No, 176 o algo així, 100 i algo. 100. Enguany també el tema de la Cava ens ha motivat més, no? Home, l'any passat també vam arribar a un partit decisiu, que mira, recordo que Àlex i jo vam anar a fer, a descobrir les Amèriques, no diré, però sí, la plana del Montsià. I que ningú volia parlar, ningú volia ser entrevistat ni res. I ens vam entrevistar totes, no? Ens vam ficar allí càmera i micro, una per una, si volien sortir, primer entrevistar, Joaquim. Però bueno, també cal recordar una cosa al futbol femení, perquè aquest partit estic veient que ja molt bé, Marc, tenint atenció. Sí, un 2-2 en cert avantatge, ja no. No s'acaba la jugada, eh? Allí està Oriol, no et preocupes. Ara és fora, eh? I Oriol encara, bueno, ara ha tocat la primera, Oriol, no? Perquè està, no l'ha tocat. No l'ha tocat, no. En jugador de la Canonja, que està en terra, el que ha xutat. El que ha xutat, el número 7. Jo també vull dir una cosa, eh? I l'11 també. Punt d'honor, que els jugadors de la Canonja que han vingut a jugar en 10 jugadors, que estan guanyant el 1.85-4-5 i que és normal que en aquests moments hi haguen jugadors... I a més això, el senyor delegat que està tot sol i toca de fer tot, de delegat, de utiller, de tot. Sí, i a banda és normal perquè en la calor... Un dia... Mira, estan bé també, inclús... Déu-n'hi-do quin final de lliga pels dos equips, per la Canonja i per la Canonja. Sí, dos històrics. Dos històrics de la primera regional, perdó, de la segona regional. Sí. De la primera regional de la segona catalana. De la primera regional i de la segona catalana. Dos històrics que semblen el Pobet de la tercera, per dir-ho suau. Sí. Bueno, demà no, Estània. Va comprovar els resultats d'Àngels, mentrestant? Va, pues. Anem. Bueno, recordar-vos que no vos ho hem dit aquesta segona part, que tenim nosaltres, com sempre,
a Instarrec i a autoescoles SP, a Instarrec, ja sabeu que aquí està aquí el canal, sistemes de rec de tota classe, d'agricultura i tant de jardineria, i també a autoescoles SP, que són de Vinaròs, a l'Avinguda del País Valencià, doncs allà podeu treure-us el carnet que vulguéssiu. Continuem en directe a la Joaquim, fabricada. Més resultats. Ampolla 1, Valls 4. Final a la Cava. La Cava 1, Tortosa 5. Pues ja està, final a Racing, Roda. Racing 2, Roda 1. Se salvaria el Racing. Depèn, perquè el Remolins també estava guanyant, eh? Bueno, el... Els Remolins guanyaven a 0. Vale. Atenció que el... la Canalla torna a sortir. En... No diria que en més jugadors, però sí en més distància del camp. No, posa el número 11. Que bon, ahí. Ah, i Oriol no ha tingut que intervindre. Pues el Racing dependria del... De la... Sigue! Vinga, Atena, vinga, Atena, tot coratge. Sí. Déu-n'hi-do. Targeta, targeta. Esta és targeta i de color. No, no li traurà. Però ho és, però ho és, Àngel. Sí. Ho és, però està en 10 i l'àrbit ja se va pres en filosofia. 1.87. Molt bona jugada de Martena. Tena, tu que diem, antes coratge, punt d'honor. A la mitja part, baix, quan parla Tena, no tenia vestidor, em diria, no pot ser que ens vagin estos gols. O estarà empipadíssim avui. Jordi Macià, que ho intenta. I pilota als cotxes, com diu l'Àngel, als cotxes. Tornant a la classificació del Racing Bonavista, dependria de la promoció del Tortosa i el Remolins se salvaria, el Jesús Catalunya baixaria, si no hi compten malament. Per cert, este senyor que passa el resultat del Canà diu que també passa el del Campredor, Campredor 4 del Tebre 2. Pues Àlex, no. Que vas començar... Sí, Campredor 4 del Tebre 2. Però el del Tebre... És que Àlex coneix els dos equips. Àlex coneix els dos equips. Mira, Deco que tira la pilota fora. Està a punt de... Minut 88. Depenia dels defensors que hi haguen. Sí, estan Tarongers, Oliveres, Romigueres i Pista. Però el Canredor és l'últim, no? Baixa la categoria. I el del Tebre estava... Sí. I el del Tebre estava pendent de pensar que dels defensors compensats que hi haguen de segona a tercera. Pues, això és en directe, Àlex. Pues com la Canonja. Àlex, com la Canonja. Més o menys, diu Àlex. Més o menys. Home, el 6 és l'entrenador de la Canonja. Sí. Està jugant aquí. El número 6 és l'entrenador. Sí. I juguen en 10, o sigui que... Sí, Diego, el número 6 és l'entrenador de la Canonja. Sí, la té el delegat. Vos ha dit el número 6, el delegat. Sí, a banda, està donant ordres ara mateix. Àlex. Bueno, està. Està a tot arreu, Àlex. Vos convida que això, que el Canredor està sense entrenador, Sí, bueno, són coses aquestes que passen, igual han fitxat un rato d'estos, però... Però ja, quan s'estan estos equips que estan tan baixos de categoria que... Bueno, això es fa de Joaquim. Cada setmana, Àlex, se paga una multeta i ja està, no passa res. Sí. Home, el Vinaròs va acabar la Lliga amb menys un punt, Perquè, menys un punt perquè no es va presentar al camp del Cullera, i llavors el van sancionar i com que només tenia dos punts acaba amb menys un punt. I a més ha tingut que pagar una sanció econòmica, també. Sí. Sí. Cosa que la Canonja s'està albiant de venir a este partit i que al minut 90 està guanyant 4-5, Sí, sí. Atenció. Rematarà cap a Oriol. Oriol farà la primera parada. Molt bé, Oriol! Sense problemes, aplaudiments per a Oriol. Sí, senyor. Minut 90, primera parada d'Oriol. I si no, molt bé, Oriol, bon saque. Recordem que Oriol és cadet, igual que Jordi Macià. Per tant, que encara els queden 3 anys de juvenil i, per tant, un món va, teòricament per arribar al primer equip. Però ja demostren la seva classe. Que no n'hi haurà, no, de juvenil? Això, Joaquim, o... això Joaquim ja en aquest moment no te ho sabria contestar. Bueno. Pensa que ja no estic al Club Deportiu Alcalà. Però vull dir, hi ha cadets de segon any. Llavors ja potser es podria fer juvenil. Sí, el cadet de segon any sí se pot fer juvenil. Llavors... El problema serà en fer cadet. En fer cadet. Pues, només fent que perdre llençol, no? Perquè infantils, sí. No, això ja estava... Infantil tampoc és, també és difícil. O sigui, millor agafa a esperar una altra temporada, no pot ser? Sí, perquè l'Aleví, bueno, sembla que no pugen tots encara. L'Aleví, l'equip pues, bueno, molt bona l'Aleví. Una temporada més sense juvenil i avant. Sí, el problema és aquí, saps què passa? Que alguns jugadors que sí que acaben...
És possible. Juvenil, dius, Àlex? Juvenil, sí, sí. El problema serà cadet infantil. És un problema del cadet infantil perquè, lògicament, els jugadors que després, quan se'n van, és molt difícil que tornin, perquè doncs, estan bé, i a mateix infantil en tenim a Ullacora, en tenim a Vinaròs, en tenim a la Ràpita. Estic escampats per tot arreu. Sí, sí, estem ja en temps de descompte, Àngel. Sí, sí, ja, estem... ja està. Ja està. Un minut pot ser falta. Silenci a Fanecada. Sí. I, en fi, fins a l'últim partit hem, tingut, hem hagut d'acabar perdent. Ja es queixa un jugador de sí, sí, la canja no, d'entrada. Res falta de Darío. No treu la targeta tampoc l'àrbit perquè... I la segona part, doncs això, d'esta segona part destacar per part del Cana els jugadors que han sortit a jugar i poca cosa més, perquè no fan res més al Cana. Destacar, doncs això, que han debutat alguns d'estos dos caets, Jordi i Oriol, que Joan ha tornat a sortir al camp i ja, i res més. Bueno! Això s'acaba. Això s'acaba. Se dio lo que se daba, com diuen en castellà. Últim partit de la Transmi de la temporada 2015-2016. Temporada que queda marcada pel descens. Els jugadors de l'Alcanar i el de la Canonja se saluden esportivament. Passat la primera part, ha passat, i ara ja és història. L'Àngels que ha de marxar, no? No, no. Àlex, Àlex, ara mos agarrarà. Ara mos agarrarà. Ara mos agarrarà. Ara mos agarrarà. Sí. Ara fiquem l'Àngels al mig. Estan saludant els equips, mentrestant, no passa res. Ah, mira, aquí la tenim, Àngels. Sempre no, la tenia més junt, eh? Àlex, espera, agarra, Àlex, agarra. Ara agafarem un momentet. Sortida dels equips, encara. Sortida dels equips. Anem a Jordi Macià. I després mos acompanyarem. Ha debutat. Neko, també un jugador de la plantilla. I l'equip de l'Alcanà que saluda des del mig del camp. Han fet el que han pogut, hem els jugadors. Ànimo. Quan un fa el que pot, no està obligat a més. Obligat a més, sí. El partit d'avui no era el partit decisiu, ni el partit clau. Els àrbits surten. Avui, Joaquim, ja no em vull ficar ni minipunts negatius. No, no, ja. Hi ha hagut una errada, però només que una errada ha sigut una interpretació voluntària de l'àrbit. Sí. I inclús la segona part també s'ha pogut expulsar, però tampoc sí, no crec que s'hauria molt el resultat. S'hagués acabat el partit, potser no, perquè haguessin acabat en 8. No, no, en 7-7 se pot jugar. Tampoc calia tant, a veure, no. Últim jugador que surt del camp, Martena. Martena es queda al camp, com no. Saludem a Martena. Com, mira, ara mos fa així, no polse, eh? I bueno, Àlex, que posa la càmera cap aquí. Amics, amigues, totes les coses tenen un principi i tenen un final. La temporada 2015-2016 ha acabat. A la Fanecada. Sí. No hi ha partit de fora. Guanya, acabem a casa. Sí, sí. Us acompanya l'Àngels Didú, campiona, com fica la seva camiseta. Sí, sí, sí. Dos vegades, dos anys seguits. Ja. Aquí fica 2015-2016, però aquí ara hauria de ficar 2014-2015, també. Eh? Exacte. Dos anys seguits campiones, imbatudes, felicitats. I pel que fa al primer equip, doncs, bueno, recordem també que el Benjamí Grana també ha sigut campió de Terres de l'Ebre, també ho diem. Bueno, sí, i felicitat Joantes a tot el futbol base. Recordem que els Patufets han quedat segons classificats de la Lliga, que el Prebenjamí Blau ha jugat la fase de consolació, que el Prebenjamí Grana ha jugat la fase de campions, queden 600, que el Benjamí Blau ha jugat la fase de consolació quedant, si no m'equivoco, 800. Queden encara dos partits. Que el Benjamí Blau, que està... Perdó, que el Benjamí Grana, que és el que queda campió de la fase de consolació, també li queda un partit i ja és campió de la fase de consolació. No va poder arribar a la fase del grup de campions. Que l'infantil ha tingut molt difícil la campanya i hi ha que felicitar els jugadors de l'infantil de l'Alcanà, que han arribat fins al final aguantant l'infantil, presentant-se els partits moltes vegades en 11, inclús algun partit en 10. Però aguantant allí, per tant, ànimo als infantils que han estat aguantant. L'Aleví, que m'havia deixat, que ha estat fent una molt bona campanya. També pel que fa al cadet, que inclús ha portat tres jugadors al primer equip ja aquesta mateixa temporada, Pau, Jordi i Oriol, i que van quedar cinquers a la Lliga regular, i que ara a la Copa estaven jugant, sembla que encara també ens queda algun partit, i, bueno, i han acabat també com s'ha pogut al final de temporada. I són els resultats de futbol base i futbol femení, que ja ho hem dit. Dos vegades campiones, en guany l'any passat, i no sé si ja jugo Copa o no hi ha Copa. No ho sabem. En teoria tenim un partit federat contra el Cambrils, que és el campió de la Lliga de Tarragona. Ah, va ser de Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre, va ser el campió. Sí, com l'any passat, i a veure què fem. D'acord. Doncs bé, Joaquim. Anaves a parlar del primer equip. Sí, el primer equip. Que ha acabat penúltim i baixant de categoria.
Sí, tristament l'Alcanar, després de molts anys, va baixar a tercera catalana. Vam començar a principi de temporada, la gent, la veritat és que no havien apostat molt per l'equip, però l'equip va plantar cara, va demostrar el coratge, jugadors com David, com Adrià, com jugadors nous com Indy, com Brian, jugadors com Ivan Díaz, que després per motius laborals va tenir que marxar, Blas, Deco, Ion, Miki, que ha jugat menys, tots, vull dir, tots i cadascun dels jugadors que han jugat, Floro, bueno, m'han dit uns tots. Quants perquè no he seguit una línia, tots, ja està. Però tots ells han lluitat en els colors de l'Alcanar, però no ha pogut ser. Ni l'últim partit, que va acabar perdent, com reflecteix el marcador 4-5, a la Fanecada, contra una Canonja, que també ha baixat, aquest tercer per baix, en dos segons per penúltims, ells ante penúltims, però que ha vingut en 10 jugadors i que s'han dut el partit 4-5. L'únic que remarcaria és el debut d'avui d'Oriol Gasparín i Jordi Macià, dos cadets, que juntament, com diem en Pau Fabregat, Subirats, que hi ha jugat més partits, el capità, el cadet, ell, donen una certa esperança al Club Deportiu Alcanar. Feina difícil, va tornar a la segona catalana. Una tercera catalana molt montsianenca, molt ebrenca, en molts d'equips, el que tenim instruments a la mà, quan ho veureu ja sabreu si és los Remolins o los Jesús Catalonia, o són els dos, els que han acabat deixant de categoria, perquè depèn de moltes coses, promocions. La Tortosa també, ara sí que ja podem dir-ho, promociona el Tortosa, que ha guanyat 1-5 a la Cava, i per tant, molts ingredients a la paella, molts, si hi ha dos grups, no hi ha dos grups, però ens queda una cosa també important a dir, Joaquim. Probablement avui sigui també l'última Transmi. Ha estat dos anys oferint-vos setmana rere setmana els partits de casa, tota la informació, tots els partits, tota la narració, les entrevistes posteriors, alguns partits de futbol base, i la cosa s'ha acabat. Bueno, de moment s'ha acabat, estarem pendents del que ens puguin dir des de la nova junta directiva que surti, i també estem oberts, aquí teniu el treball de dos anys, altres clubs de la comarca, quan dic comarca, és la nostra comarca natural, el Montsià i el Baix Maestrat, i bueno, si algú... Allò de les Terres del Senyer, Joaquim. Exacte, les Terres del Senyer. Si algú vol confiar en nosaltres, doncs nosaltres estarem oberts a parlar del que faci falta, però de moment, amb els suports que hem tingut enguany, no podem continuar, per tant, si hi ha un altre projecte que ens permetís que nosaltres cobrir unes mínimes necessitats per tirar endavant la Transmi, doncs continuarem aquí al Canà o a qualsevol altre poble que ens demanin els nostres serveis. Primer sempre al Canà, i si al Canà no podem seguir, doncs, bueno, és com el que parlàvem d'Àlex i jo mateix, que si no podem seguir entrenant al Canà, doncs intentarem entrenar a algun lloc, perquè al final el que ens agrada és el futbol, ens agrada passar-nos-ho bé, i també ens agrada vindre per el femení, i ens agrada molt que gent com l'Àngels i gent com Àlex, jovens, s'incorporin cadascú des de la seva vessant, tant al món del futbol competitiu dins el camp, sigui com a jugadora, sigui com a entrenadora, com també al món de la, en aquest cas, del periodisme esportiu, de la comunicació des de diferents vessants. Àngels, felicitats novament com a campiona i molta sort en la teva etapa formativa de cara al periodisme. Moltes gràcies i igualment a vosaltres, i espero que això continuï i que no se perdi. Això esperem, Àlex. Una abraçada ben forta, sempre com Quique, a l'altre costat de la càmera. Si vols vindre aquí, si vols vindre, Àlex, pots vindre. Avui és un dia molt especial, sí. Passa per baix el cable. Joaquim. Coses del directe. Mira, Àlex, fica't aquí al mig, tranquil. Estem enfocats igual. No, jo per també he fet de comentarista de càmera. Que per mi he fet com a comentarista i com a càmera, i crec que és una cosa que és molt bonica, que molta gent la mira, inclús moltes vegades miro les reproduccions i no n'hi ha tantes perquè molta gent se fica en grup, me comenten, se fiquen en grups de 10 inclús a mirar les transmissions i a veure, cada un li agrada veure les jugades que fa i tal, i m'agrada que no es perdi. En el cas que es perdi, doncs bueno, nostàlgia la que patirem quan veurem els vídeos antics i veurem el bonic que arribava a ser això de poder transmetre els partits del teu poble. I a part d'això, bueno, el que has dit, tema entrenadors, tema tot això, sempre que ens puguem quedar al nostre poble, sempre que puguem aportar, sempre que puguem sentir-nos i poder defensar els colors d'este poble, millor. I en el cas de que no siguem considerats suficientment bons per estar aquí, però buscarem la vida com puguem. Però agrair el temps que hem estat aquí. Àlex, Àngels, Joaquim, això s'acaba. Amigues, amics, fins sempre.